El consistori ha encarregat a l'autor de l'escut de Calella, el prestigiós heraldista Armand de Fluvià, l'estudi per la creació de la bandera oficial de la ciutat, una proposta que el desaparegut historiador calellenc Jordi Amat i Teixidor va fer el 2011 i que recupera ara 10 anys després. Saludem a aquesta hora del matí Armand de Fluvià. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Armand. En què consisteix aquest estudi que li ha fet l'Ajuntament de Calella? Bueno, jo... des de l'any 80 faig els escuts i les banderes dels municipis de Catalunya, almenys fins al desembre del 18, perquè em van dir que no continués perquè ja era molt gran i que, bueno, absurditats, però bueno. Aleshores, jo l'any 81 vaig fer l'informe per l'escut de Calella, que va ser aprovat per la Generalitat l'any 89. I ara, com és lògic, pues es tracta de fer la bandera, que la bandera surt de l'escut i en porta o els colors o les figures, si en té, que tingui l'escut. Per tant, he fet ara l'informe de la bandera, que l'he enviat ara fa pocs dies a l'Ajuntament de Lleida. L'informe és del 25 de febrer. A l'Ajuntament de Calella, entenc, a l'Ajuntament de Calella. Armand, com l'ha dibuixat aquesta bandera? Expliqui'ns-ho perquè la gent que ens està escoltant a través de la ràdio i de la televisió es faci una idea de com serà. Bueno, com he dit, parteix de l'escut. L'escut és un escut de forma caironada, o sigui, amb un quadrat recolzat sobre els seus vèrtexs, com estableix la legalment, i l'escut que va ser aprovat, que és l'informe que jo vaig fer, com dic, l'any 81, és un escut caironat, o sigui, en forma de quadre recolzat sobre un dels vèrtexs, té la corona, està timbrat per la corona de ciutat, que és una corona mural amb 5 torres, tota d'or, la corona, i entre cada torre hi ha una garita de plata. Aquesta és la corona que timbra els escuts de les ciutats. Aleshores, l'escut és un escut truncat, o sigui, partit per la meitat horitzontalment, i a la part de dalt és d'or, o sigui, groc o daurat, i té el gos, el K, aquest que representa, doncs, el nom de Calella, la primera síl·laba. És un K, un gos de color negre. Uh-huh. I aleshores, a la segona meitat horitzontal, està també dividit verticalment en dos. I a la primera part és un fons blau amb una mitja ala de plata que ve de K, el gos K, l'ala de l'ella, de l'ala, de Calella, no? I després l'altra part, que és vermella, amb tres estrelles d'or. O sigui, Calella. Això ja ho havien decidit a l'Ajuntament fa molt de temps, i aleshores ara m'han demanat a mi que fes informe sobre la bandera. I com que la bandera ha de sortir de l'escut i n'ha de tenir almenys els mateixos colors, si no tots, alguns, i si té figures, ha de tenir les mateixes figures si s'hi volen posar. Uh-huh. Aleshores, jo he fet dues propostes. Una sense figures, que és una bandera amb 5 faixes. Les faixes com la bandera catalana, i aquestes faixes són tots els esmalts o colors que hi ha a l'escut, que són negre, groc, blau, blanc i vermell. I aleshores he fet una bandera amb aquestes 5 faixes. La primera és negra, que és la del gos, la segona és groga, que és la del fons d'on hi ha el gos, la tercera és blava, que és d'on hi ha després l'ala aquesta, que és blanca, i després l'última, que és vermella, on hi ha les estrelles. Aquesta és una proposta, aquestes faixes només, sense cap figura, només amb els colors, i la segona proposta que he fet és una bandera tercejada en pal. Què vol dir això? Que està dividida en tres parts verticals iguals. A la primera part hi ha el d'això. La primera part és groga amb el gos, amb la figura del gos negre. La segona part és blava
amb la mitja bola, amb l'ala, i la tercera és vermella, amb les tres estrelles aquestes que hi ha en l'escut. Això és el que han fet tot i això és el que ha de decidir l'Ajuntament. Armand, en la documentació que l'any 2011 va portar l'historiador Jordi Amat, recull que Calella va tenir una bandera entre els anys 76 i 81, però no era oficial. Vostè en sap alguna cosa d'això? No. Ni m'han dit res, ni he sabut mai això de la bandera. En tot cas, no era oficial, com ha passat a molts municipis, ajuntaments, que aleshores, quan s'ha decidit fer la, en substitució del Ministeri de l'Interior o de la Real Acadèmia de la Història, he passat a ser jo, que sóc l'assessor d'Heràldica i Genealogia de Catalunya per nomenament del president, doncs m'ocupo de fer aquestes coses. I aleshores, ara l'Ajuntament va dirigir-se a mi perquè fes la bandera. I per això doncs he fet aquestes dues propostes en aquest informe que vaig presentar la setmana passada. I ara, quan ha de tenir resposta, Armand? Això és l'Ajuntament, això és el ple. Aquí només nosaltres fem propostes, la Generalitat no pot oficialitzar cap escut o bandera sense l'acord de l'Ajuntament. Però també no podem aprovar un escut o una bandera que no sigui d'acord o amb la història o amb la ciència de l'heràldica i la vexil·lologia, que és la que estudia les banderes. Armand de Fluvià, l'autor de l'escut de Calella i també de la futura bandera, té molta feina. Armand ens deia, ja no m'encarreguen perquè sóc gran, té molta feina, però... Bueno, no, la feina és que m'encanta fer-ho, jo ho faig, porto ja gairebé 800 informes fets i oficialitzats d'escuts i uns 400 o 500 de banderes. Déu-n'hi-do. I generalment pues, sempre arribem a acords amb l'Ajuntament. A mi em van treure del càrrec, bueno, del càrrec no, com a assessor al Departament de Governació, ara Presidència, que espero poder recuperar, perquè creu que és un absurd quan tothom ha estat d'acord amb que és l'autonomia que té la justa, les banderes i els escuts més correctament amb la ciència, l'heràldica i la vexil·lologia, i per tant, doncs, però bueno, em van fer fora perquè dient que era molt gran o perquè no podien fer cada any fer un conveni anual per fer els escuts i les banderes. Molt bé, Armand. Va quedar així. Jo he fet algunes reclamacions, però seguiré fent-ho perquè considero que no, vamos, que no és correcte quan tothom sempre m'ha elogiat tots els informes que he fet d'escuts i de banderes. I tant. Armand, em quedo sense temps. Arriben les notícies. Armand de Fluvià, moltes gràcies. Enhorabona per la feina. De res. Gràcies, Armand. Arribem a les 11. Notícies i tertúlia. Fins ara.